Soc el monstre del llac Ness. De petit vivia a un aquari d'una botiga d'animals, però com em cruspia tots els peixos, es van desempallegar de mi. Vaig anar a petar a casa d'uns avis, i com es curava la nevera cada 2 per 3, em varen portar a la gossera municipal. De la gossera municipal vaig escapar, que jo ja havia vist moltes pel·lícules de fugides. I ara vist que el llac Ness. Em diuen monstre, però en realitat tinc una figura molt estètica. Quan més babau ets, més fàcil és que la nit i les ombres et confonguin i asseguris que m'has vist. Difícilment em veurà ningú, perquè sempre estic de farra a un poble de la costa, ben camuflat. I al llac Ness només vaig per dormir. Nosotros somos los Reyes Urbanos.